Molt bona gent, avui estem aquí a Monster Hunter Rise, la demo. I bueno, què us puc dir? No l'he provat gaire, sincerament. Però ja tocava, o sigui, només he provat alguns moviments i bueno, encara no he fet ni el tutorial ni res. Així que si us sembla bé el farem en un moment. Només he provat els moviments de l'espasa i ja està, no he tingut gaire temps avui. Bla, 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 sí, tot això ja ho sabem. Vale. Bueno, el tema del mapa, simplement. Aquestes coses són molt bàsiques. Al baúl normalment trobareu coses interessants que puc utilitzar. De moment baixarem a tota la pastilla. Vale. Sí, això és lo típic. Recolectes fent això i... Hòstia. Poción per dos, ja. A veure. Ah, vale. Està marcat autocrear. O sigui, si recolectes els suficients ingredients es fa automàticament. Això està bé, és còmode. La veritat. Vale. Vale. Farem el tutorial com si no tinguessin ni idea. Això es baixa en la saco, com a tots els Monster Hunter. Vale. I ara veurem. Els cordòpteros són els bitxos aquests que surten al tràiler i... vale. Vale, o sigui, està clar, no? Doncs bàsicament, hacia arriba seria així. I hi puges. Vale, vale, no et flipis. Els felins són els de tota la vida i els canins són els nou. Ui, li falta un ull al pobre. Déjame montar, bla, ta, ta... Ah, no, millor mantindre i ja està. Ja pren de passar. Vale, atacar, girar, sprintar con ZL, saltar... Sprintar manteniendo... Vale, doncs està clar. Desmuntar con salto, això pot ser interessant. Després provaré una cosa que m'ha quedat pendent. A veure. Vale. El joc es veu de puta mare, per ser Switch. I es nota que és la demo i que, diguem, l'han deixat més preparat per portàtil que una altra cosa, però el joc es veurà i es veu de puta mare. Pel que és la veritat. La Switch. Vale, sprintar... Això que deia... Ah, bueno, això és un derrape i a sobre té com un sprint, no? Pel que veig. Està bé. Les bunyigues, per fer les bombes. Vale. Vale. Vale, són millores. Això sempre està bé. I aquesta només t'has d'apropar i aquesta ja has de donar defensa. Vale, sempre s'ha d'escarbar en busca de cosetes. És important. Vale. Però amb això després ho pots utilitzar per fer materials. Perquè veig, no han canviat gaire els controls. Almenys d'això. Preocupa acostumar-me al bitxo aquell. La veritat. Ah, vale. Per fer la... Vale.
Vale, bueno, està tot com sempre. Què vols, tio? Puta mare! Oh. Vale. Això és important, el menjar. Heu de menjar sempre, perquè si no la resistència es redueix i clar, no pagueu una merda. Vale. Animave. Hem de trobar per augmentar la salut i la resistència. Això és important. Vale. S'han oblidat d'explicar una cosa bastant important, vale? I us ho explico jo. Molt bé. Genial. un segon. Vale. Vale, igualment teniu aquí els controls ràpids, però bàsicament, per exemple, podeu utilitzar aquest menú i si no us podeu configurar aquí el menú, també. Però heu d'afilar la vostra espasa. Vale? Veieu l'indicador aquell verd, que hi ha com una espasa sota la resistència? Això és molt important, mantindre afilada. Més que res perquè és quan fareu més mal. A part d'això, hi ha un moment que les armes reboten sobre els enemics. Això és molt important. A les armes cos a cos és vital. Ah, bueno, hem d'acabar amb els típics bitxos random, no? Ah, això és el que volia provar. No em pots funcionar, puta mare. Bueno. Hòstia, però sí que funciona bé, sí. El salt d'aquest. L'haurem de posar en pràctica, eh? M'ha molat molt. El salt amb gos. Vale. Això és per el mateix. Sempre que mateu un monstre o un mini monstre d'aquests l'heu de tallar per recol·lectar components. Vale. Primer que amb això fareu les armadures i a vegades contenen coses que podeu utilitzar per fer altres cosetes. Anem a veure. Vale, Cordoptero. Això és el... Vale. Això és per tenir més càrregues d'aquestes noves. Vale. Suposo que és una millora temporal, si te'ls trobes per allà. Sí, pel que veig, segueixen la tradició d'explicar coses les justes. Però bueno, està bé. Nos segueixen aprovant, sobretot. Vale. Nos vemos allí. Viaje rápido. Bueno, ay, ara. Vale. Pues anem pel camp en tu base. Ah, que guai. Clar, ho dic en plan Spiderman. Ja, això ha sigut molt enganyant, eh? Bueno, i ja està. Això és l'entrenament bàsic. Sense més. Bueno, bé. Anem a fer el capullo mentrestant. Ja. Per enveïnar la I quan està enveïnada. Ah, que bonic. Vale, i amb això ara ja anirem a la missió principal, que és la del Mitsune. El meu objectiu és acabar amb ell, però sense utilitzar cap altre monstre. O sigui, només amb l'arma principal. Vale. Mengem una miqueta. No. M'he equivocat de botó. Vale. I anem a buscar aquest bitxejo. Espera. Que farem pocions amb això.
Anem a donar un tomb per si hi trobem alguna cosa interessant. El joc es veu de puta mare. El felin. No sé fins a quin punt podem saltar per aquí. Oh, sí. Molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do. Pensava que tenien menys elasticitat els gossos. Molt bé. Hòstia, doncs sí que li han donat importància, als bitxos, sí. Ara mateix hi ha moltes cosetes, eh? Joli, estic flipant. Flipo molt. Ups, bueno, no passa res. Coses que passen. Sí, poc a poc va sumant vida. Curiós. Cordoptero, una altra munició. Suposo que per poder dominar els altres bitxos i demés. Què és això? Ah, ataque plus, això sempre va bé. Mola rapar amb el gos. Ah, vaja hueca. Això és per fer munició. I herba sempre va bé tenir-ne. A veure... Ah, tens un màxim de 3 cordòpters, no? Pel que veig. Crec que el nostre objectiu marxa. Per què sé que és el nostre objectiu? Perquè normalment... està més en l'aigua. Al Mitsuzune. Vaja. Per tant, ara l'hem de descobrir i el marquem. La qüestió és com volem atacar. Vaig a provar una cosa, és una mica boig, però... Déu, no ha funcionat. Ho he calculat molt malament. Encara no domino el bitxo, està clar. Ups. Està molt, molt clar. El nostre objectiu serà tallar-li la cua. Si us sembla bé. Ja hauré de fer un atac carregat, però encara està massa viu. Massa poc cansat. De moment, anem fent poquet a poquet. Hem de començar a utilitzar els bitxos. Ups. Merda, he fet l'atac automàtic. Això, veieu, és quan s'emprenya. I heu d'anar amb molt de compte. No com jo. Ups, això és nou. Fa el xorro però es posa a patinar pel que veig. Hòstia. Que pro. Sí, alguna coseta han canviat suposo pel tema dels bitxos. Com tens més evasió. Uf. Uf. Que malament ho he fet allà, eh.
sigut demencialment dolent. Però bueno, anem fent, va. Un cop. Tampoc preteníem fer un perfect, no? Malament. M'haig d'adaptar encara al bitxo. Aquest necessitaria el més ràpid, però és que jo sóc fidel, ja sabeu. Vaig intentar fer un atac de salt d'aquests, però l'haig de pillar en bona posició, si no... Cardar una hòstia... Uf. Bueno, l'he donat, almenys. Però veieu el que us deia. Això que veieu allà és un... com una nova càrrega... Joder, és una nova càrrega. M'ha pillat d'imprevist, eh? Estic acostumat a l'altre, no tant. Massa acostumat al valor, ara. Sí, però no sé per què noto molt lenta la... La meva... O sigui, l'espasa gran. Encara més lenta, em refereixo. Suposo que serà perquè porto molt de temps sense jugar, eh? Més que res, no crec que sigui res del joc, honestament. Vale, li hem trencat part de la cua, això és bo. Vale. Gosset. Vine cap aquí. I marxem. Haig de començar a mirar com funcionen els bitxos i tot allò. És que ja us dic que no he tingut gaire temps, per jugar. No... I una cosa que farem... És menjar. Encara no cal afilar. És molt important això d'afilar, eh? Que molta gent ho obvia i després hi ha sorpreses. No. Volia fer l'atac en salt i l'he atacat amb el gos. Ha sigut una cara. També hauria d'aprofitar el gos, suposo. Que em puc muntar i utilitzar-lo com a arma, entenc. A veure. M'he menjat sencera. Sí, sí. Ja ho sabem, ja, això. El tema és que tampoc podem flipar-nos. Per coses com aquesta. Ara. Bona hòstia. Hòstia, bona hòstia, bona hòstia... Hòstia de merda. Aquesta última. Cal aprofitar molt quan estem cansats per fer mal. Sempre. Vale, cap allà dalt... Hòstia, puc pujar amb el bitxo, suposo, no? Trigarem menys, crec jo, que no, si anem per... O potser m'equivocava. Ups! No, tio. Ah, bueno, o sea, m'he d'esperar que estiguin carregats els dos, pel que veig, no? Perquè si no, se'm va prendre pel cul. No. Home, això que falti un salt automàtic no em mola gaire, però en fi. Gosset, on estàs? Bonic. Vine cap aquí.
No, un altre cop. Ah, mira, hi ha un altre per aquí, d'aquests. Potser puc utilitzar el cordòptero aquest per dominar el... Hi havia un per aquí, crec, no? Així us ensenyo el de domar els bitxos. Però no l'estic veient. I a sobre aquest m'ha tirat un raig d'aigua. No el veig. Doncs res. No, no el veig. Ho sento. Pensava que estava per aquí. Buah, no. No sé ni com m'he lliurat d'això. Perquè ho he fet fatal. Ah, curivalles. Això sempre va bé. Aquí. No, o sigui, li havia donat al bitxo. Hòstia, m'he quedat una mica ara parat, eh? Li he donat així. O a què? No sé. Bueno, és el que us estic dient. M'he d'acostumar, suposo. Però m'ha donat la sensació de que havia fet el detall, però bueno. En fi. El joc sabrà millor si l'he donat o no, està clar. No, sempre que fa aquest atac, millor es mos cap on està. A veure si li tallen la cua al cabron. Et trobava a faltar, eh? Mitsuzune, tant de temps. No. Ara farem algun atac carregat quan es pugui. No t'has d'en refiar, aquí. Ja tens encara. A veure, veieu que es pot utilitzar, jo? La salpicada... No! Ara, m'ha sortit. Sí, definitivament em falta molta pràctica amb el bitxo. És per això, suposo. Veieu? Per evadir aquest tipus d'atacs, perquè abans feia el xorro, però ara el fa d'una altra manera. O em dona aquesta sensació. És una mica diferent. Almenys. Dup. Això li ha fet mal. És que li vull tallar la cua per ensenyar-vos una de les coses més útils de Monster Hunter quan caces. És precisament això. Agafes parts que són molt valuoses per fer les armadures. Sempre és importantíssim. Aquest... Ah, no, és un bitxo de merda. Pensava que era un dels guais. Bueno, els guais, ens entenem. Sí, un d'aquests, justament. Nitroceta. No, això no ens serveix per a nosaltres. Està reig? És que en aquest... Hòstia, és... Ah, aquí, millor. Per combatre, sí. Sens dubte. Sí, perquè era un entorn de merda, eh? Anem a veure. Vull provar a fer un salt des del propi bitxo, a veure. Un altre cop, m'he tornat en pam. És quan corres, vale, ja està. Ja sé el que estic fent malament. Vale. Has de córrer i donar-li a saltar. Aquest és el problema. Clar. Ara. Llàstima que no l'he pillat com toca. I a sobre he fet una mancallada de les bones. Però... les brutals. Vale. Hòstia. Ara ho he pillat. Què estàs fent? Ah, vale.
És que ara... Bueno, mira, millor això que no... Uop! Que tinc... Hòstia, un segon. No ho recordava, això. O és nou d'aquí? Ullons. Ai, cordòptero, això estava buscant abans. Per ensinistrar-lo. O, bueno, com et digui. Ah, no pots, aquests? Jo vull tallar la cua. Bueno, així no tallarà res. Bueno. Què cony m'ha fet això? En fi. M'has de fer el tutorial, d'ensinistrar els enemics. Bueno, de dominar-los, ja sabeu el que em refereixo. Ara hem d'aprofitar que està cansat. Nope. Vale. Bueno. No sé com ha sortit, però ha sortit. Ah, cuy, que era un altre. No sé què cal fer per ensinistrar un de gran. Bé, ara! Molt bé, la cua. Just això, volia. Molt important perquè a part perd una mica de moviment quan fa això. De rang, més aviat. I just això volia. Tallar-li la cua. El problema és que haig d'anar amb molta cura. Perquè em pot seguir rebentant, clar. Però és molt millor que no tingui ja la cua, sens dubte. Vine cap aquí. Ups, com m'ha donat? Bueno. Cosa que passa. Vale. Anem a veure. Nope. Que torp. No. Ara... Estic donant totes les bombolles i m'està emprenyant, Collons. Què ha passat? Ai, bon merda, ensabonat. Cago en la puta. Ah, quina ràbia. No me'n recordava del puto sabó dels collons. I a sobre, la curivalla crec que no servia per això. Ja de memòria. No, ni de conya. Clar. Ah, puto metge suena, la veritat. A veure, quiet. De moment li hem tallat la cua. Wow. Sí, sens dubte es nota molt, això del... Abans me l'havies menjat. A tope. Collons. Està a tope el cabron, A veure, vine cap aquí. No sé què ha passat exactament. Se li ha anat l'olla potentment, això, M'ha fet com... No sé, s'ha quedat clavat, simplement. Quiet. Està on falla el cabron. Collons. Vale. Això el que fa, entenc, és pujar l'atac, potser, o... És que encara haig d'entrenar. I mirar les noves coses que han afegit amb els bitxos. Em dóna la sensació que és un buff o d'alguna cosa, però... Joder. Quina mala llet. Medicamentos. Collons! Vinga ja, home! Que estava ja... pujant. Re. He volgut fer el gest i això no es pot fer. Recordeu. No. La mala que em va fer. Amb els botons. Sí, ja sobra que la tinc groga, ja. Que imbècil. Avui estic que no estic,
Us ho juro. En fi. Sense pausa, però sense pressa. Que diuen, no? Un bitxo, ataque plus plus, això sempre va bé. No sé per què no he pogut ensinistrar aquest. La veritat. Pensava que podria ensinistrar-lo, que va. Directa a la merda. Clar que sí. Hòstia, és que també aquest joc... Què és allò? Ah, és que ara dura, no, això no em serveix per res. Hi ha alguna cosa més per aquí? Interessant. Hierba antídoto... no. Bueno, hi ha un bitxo per aquí. I... hòstia, el que hauria d'haver mirat és com s'invoca el gos. Els controls. Que tonto. A veure... vale, això estava buscant. Vine cap aquí. A veure... com... sí, perquè aquest marxa, no? Bueno, avui no tenim pressa, així que jo vaig fent tranquil·lament. Així que aquest sí que el puc dominar, suposo. És possible? Però necessito un altre... clar. Vale. Hòstia, ja s'estan aixivant entre ells. Però aquí no n'hi ha més cordòpteros d'aquells. Llàstima. Que llàstima. Aquest escenari és molt angost per un bitxo com aquest. L'he de portar a camp obert o semiobert almenys. Ah, no, doncs es barallen, però clar, no tinc el... no ho tinc. Una llàstima. Sí, perquè vull provar, això de l'home. Ha de ser molt guai. Tinc una granada flash per aquí, no? Bomba de luz. No, el truques, però no... no és el que penso que vol. Aquests escenaris... bona. Vaja. Just l'he llançat, que imbècil. És que la trueno... ja ho veuré, que és tot allò. M'he col·locat fatal. Perquè ara entra en rage. A veure... Déu meu, que intento pujar el bitxo, no? No, no altres coses. A veure, ara. Anem. Emprenyat et vens de casa, eh? Mira, la teva cua, te'n recordes d'ella?
Un millón, no, que tan plenes més. A veure, això, el bitxo. Des de pillar el truc, eh? No pot ser. Joder, no. Uf. Aquesta me l'hagués menjat en una altra ocasió. Sens dubte. Bueno, el que em faltava. Bateria baja. Sí, ja us dic que el que no em passi a mi... En fi, farem el que pugui. A veure si l'acabo abans. De sobre m'han sabonat. Collons. Me l'he menjat bé. No! Uf. Molt malament aquesta, eh? Vine cap aquí. Bueno, si s'apaga el comandament, ho sento. Ja farem alguna cosa. Us sembla... Quina mala sort, també, el que no em passi avui. Està sent un dia curiós, la veritat. No, aquesta merda ja m'allunyo directament. Passo. I pillo això... No, recuperació de salut. Pensava que era salut màxima o alguna cosa. No. Hòstia puta, de veritat, quina mala sort, eh? Ja us dic que... Bona. No li ha donat. Ara. Això ha estat molt gratuït, eh? Però bueno. Sí, ara aniré cap allà. Ha estat molt gratuït, tio. Però molt, eh? A veure, mira'm. Bonic. Bona, però... Ara marxa. Li han canviat algun moviment, però segueix sent el mateix, l'exemple, el que veig. Malament. Uf. No. Fatalèrrim. Això... Què he fet? He sortit viu de miracle. Cal atacar de costat. Esperem que em duri la bateria. És que jo estic sofrint ara. Cago en la puta. Espera. Un altre cop he fet el mateix que abans. Molt bé. Hòstia, la mare que em va parir. Un segon. Mentre el gosset em deixi anar pujant,
Hòstia, sí que puja el gosset, sí. Joder. I jo ens faré el monger escalant. Sóc l'hòstia. Ara. Cordòptero. A fer un altre cordòptero d'aquests, que té molt bona pinta. Merda. Oh, era bonic, però... coses que passen. Joder, amb tot. Merda. Buah, ho sabia. M'estava intentant cobrir i res, tio. A vegades et pilla i et pilla, eh? Bueno, anem... Ah, no fotis que la baixes. Bona. Ah, mira, això m'anirà bé per fer mega pociones. Però necessito herba. Després, si cal, ja anem a buscar. Vine cap aquí, anda. Perquè per aquí no hi haurà, no? Suposo. Va, després ho busquem. Ah, no, que això era la vida. A veure, vine cap aquí. Aquest atac és mortal ara, eh? Sí, abans era bèstia, però és que ara... és... l'hòstia. Flipo, eh? És com que fa dos girs, o tres en comptes d'un que feia abans. Molt bé, perfecte. Ben fet. Enhorabona. Bueno, vine aquí. I tenia el bitxo aturdidor aquest, que crec que... A veure... No, baixa, baixa. No ha aprofitat la ceguera per fer-ho bé. Sí, el moviment aquest és més bèstia ara, sens dubte. Algú ha vist mi corna, diu? Va, hem d'acabar això, que estic trigant massa, massa. I no cal trigar tant. De normal. Uf. Collons, per què no em fa la càrrega ara? Bueno. És que he flipat abans, no m'ha fet la càrrega. Anem a acabar això. Es nota que porto molt de temps sense jugar, eh? Ja estic patat. Però bueno. Anem fent. Los nous bitxos em mola. Em mola moltíssim. La veritat. Suposo que Utichalgos també és una... O sigui... és part del que volen que facis.
No. Hòstia, un altre cop. No. A veure, com fa això? Ara. Matem ja o... Perquè m'estic donant vergonya aliena. Vine cap aquí. Potser hauria d'haver utilitzat algun monstre, suposo. I li baixaria més ràpid la vida, o... No sé com està escalat, ni el dent de les armes, ni res. Hem de tenir a compte amb els nous atacs, sobretot. És que no l'he acabat de pillar el tranquillo al bitxo. El bitxo literal, aquest bitxo. El que és una cadena. Vale. Fa... No. Ara ho he vist. Fa dues cadenes. Aquest és el tema. Vale. Si has de sentar, de com va dues vegades? Hòstia puta. Això ho han... Ho han tonellat, eh? Abans no era tan bèstia. Quan està en Rage. O... Bueno, no, la versió forta sí que era bèstia, sí. Ara me'n recordo. Sí, sí que és cert. El que passa és que ara va a tope. Collons. Que malament. No. Uf. No, que poc. Aquesta quasi me la menjo. Hòstia, sí que dura el cabron, aquest. Avui. Gràficament és increïble. Com es veu, eh? Ara, comparat amb els anteriors, és buah. És l'hòstia. Bombolletes... Ala. Mort. Ho he fet extremadament malament. O sigui, jo crec que és la pitjor partida que he fet en anys de Monster Hunter. Però bueno. Perdoneu-me, portava molt de temps sense jugar. Hòstia, m'he deixat la cua. Per allà. No crec que em doni temps. Ho intentem? Vinga, va. Mare meva, quina vergonya, tio. Però bueno, almenys he vist com funciona més o menys el tema dels bitxos, em mola moltíssim, és posar-s'hi, bàsicament. I té molt bona pinta tot, la veritat. Estic molt content amb el joc, eh? Hala. I m'ha donat temps. Ui, i s'ha glitxeat. Doncs bé, fins aquí el gameplay.
Sento no haver trigat menys a encarregar-me aquest bitxo. Normalment haguessin sigut uns 20 minuts, suposo, així, i he trigat el doble. Però feia molt de temps que no tocava el Monster Hunter i ja us dic que no he tingut temps d'adaptar-me encara al joc. Però bueno, és el que hi ha. Ai, mare meva. I a sobre bateria baja. Bueno, pues espero que hàgiu gaudit i us hagueu rigut molt amb mi. I bueno, fins una altra. Adiós.